1.000 euros per mes per un pis de 70 metres quadrats. Preu de compra des darrer any, un increment del 8%, del més alt d'Espanya. Des que vostè governa, més d'un 50% d'increment de preu de l'habitatge. S'ha de ser gosarat per parlar de política d'habitatge i comparar-la amb vostès, senyor Costa, perquè vostès, l'herència que mos deixaren, se saben quines. Menys un habitatge de protecció oficial a la nostra comunitat autònoma i zero polítiques d'habitatge. Més enllà de l'habitatge, la presidenta Armengol també ha rebut foc amic, en concret, del diputat Josep Castells pel retard en l'obligació de servei públic en la ruta Menorca-Barcelona. Les mirades s'han posat sobre el silenci del govern central. Aquí el problema és que s'està especulant amb les necessitats de mobilitat dels menorquins per enriquir les companyies aèries. No ha tingut la resposta que nosaltres voldríem, aquesta xerralitat. També crítiques del PI a una transferència de costes que consideren incompleta. No pot ser que l'Estat se quedi el poder de decisió i el d'obès. El que necessitem és una transferència plena. Gràcies, i que satisfà en canvi el govern autonòmic. Melià, viure amb aquesta frustració constant ha de ser una mica depriment, senyor Melià, perquè n'hem parlat moltíssim de la transferència de costes en aquest Parlament. I al Parlament de les Illes hi ha arribat també la reforma del Codi Penal impulsada pel govern de Pedro Sánchez i amb aquesta l'esbroncada del dia. Que el senyor Sánchez se brinde a semejante despropósito por seguir un poquito más en el poder demuestra que no tiene ningún tipo de escrúpulos. I el que fa el Partit Popular és directament enfangar la convivència d'aquest país. Què és el que ha fet el Partit Popular en aquest moment? Ànims encesos. Els veig molt esbalotats. Els veig molt esbalotats. Que pronostiquen, com diu la regionalista Lina Pons, ara que queden un parell de mesos que seran intensos, un final de legislatura intens.